Molt bona tarda. Si us sembla, comencem el Consell de Barri, aquest segon Consell de Barri d'aquest any. En primer lloc, donar-vos la benvinguda amb aquest Consell de Barri i ara, doncs, potser per les persones que potser són noves o no han vingut en altres ocasions, presentaria també les persones que formaran part de la taula, que serà el Domingo, que és conseller del barri d'Hostafrancs, la nova regidora del districte, Laura Pérez, i aquí sobre el Xavier Ferrer, conseller tècnic del districte. En primer lloc, vull aprofitar, abans de començar amb l'ordre del dia, en primer lloc també felicitar la nova regidora del districte, donar-li la benvinguda al barri d'Hostafrancs. És un petit, com jo moltes vegades dic, és un petit gran barri dintre de Barcelona. Veurà que hi ha un teixit associatiu bastant important, un teixit associatiu molt variat i crec que hi ha moltes entitats que cadascuna és pionera dintre dels molts àmbits que treballem. Per tant, tindrà temps de conèixer tot el teixit associatiu i també un veïnat també molt reivindicatiu i molt participatiu i amb moltes ganes d'entre tots fer barri i fer bones coses. Per tant, benvinguda al barri d'Hostafrancs i, si us sembla, comencem. En primer lloc, amb l'aprovació de l'acte anterior que s'ha enviat a totes les persones que van participar en l'anterior Consell. Per tant, si no hi ha cap, no teniu cap apreciació que dir, doncs la donaríem per aprovada per no haver de llegir-la. No hi ha res? Doncs començaríem amb el tercer punt de l'ordre del dia, que seria elecció de l'entitat representant al Consell Ciutadà del Districte. No es fa aquest punt? Perdó? Informació, per alguna forma, no? Com? Què vol dir? No? Bueno, farem informació, la informació de l'entitat representant del... Bueno, és que posava que era l'elecció, però en realitat és només informar en aquest Consell que per al proper es farà aquesta elecció. Llavors, qui vulgui presentar-se, doncs, com a entitat, doncs, que ho sàpiga i la propera vegada ens quedarà. Veiem. Això està a l'abast de tothom, de totes les persones que vulguin aquí a l'entrada, que són els requisits que ha de tenir la persona que es presenti com a candidat al Consell Ciutadà. Molt bé, doncs llavors quedarem plaçats amb aquest punt el proper Consell de Barri, que ja serà cap a la tardor. Farem el punt 4, que seria informació sobre la situació actual del barri. Bé, bona tarda. Bona tarda a tothom. Aprofito també doncs, per presentar-me. És un plaer, és el primer Consell com a regidora de Sants Montjuïc, el primer Consell de Barri d'Hostafrancs, el segon del districte, ja, després d'ahir amb la Bordeta. Dir doncs, que, com sabeu, doncs, els canvis dins del govern municipal amb l'ampliació del govern després d'un any de legislatura doncs ha donat com a resultat alguns canvis també al territori, alguns canvis a àrees. Han entrat 4 regidors del grup del Partit Socialista de Catalunya i això suposa doncs, més mans per treballar i per tant doncs, també una distribució de tasques. I a nosaltres, si bé jo estava com a regidora de les Corts, n'hi ha hagut un canvi entre regidors del mateix partit, ha estat dins d'aquest procés de negociació, no? També, i d'enteniment de perfils per fer la nova distribució de regidories. Jo vinc de regidora de les Corts, porto ja més d'un mes vivint intensament la realitat del districte, intentant també que aquesta ampliació de govern tingui com a trasllat, no? I que es tradueixi en més temps i més implicació de regidors a districte. Érem conscients de, i encara doncs, no tindrem totes les hores que mereix un districte com és el de Sants Montjuïc, amb tanta diversitat
i tantes diferents demandes, però amb un teixit també associatiu molt fort. Però si volíem, doncs, d'alguna manera, que la divisió de tasques quedés, doncs, equilibrada per poder-hi dedicar més temps al districte. Jo a Casa Gran sóc la responsable de l'àrea de feminismes i LGTBI i en principi doncs, la meva àrea central ha quedat més reduïda i la idea és poder dedicar, i amb molta il·lusió i moltes ganes, doncs, a aquesta nova responsabilitat al districte de Sant Montjuïc. Avui volíem començar doncs, fent també esment, nosaltres aquests primers dies estem intentant tenir presència de districte perquè realment l'entrada i el canvi coincideix en un moment on n'hi ha molta activitat a carrer. La primera setmana ja estàvem conjuntament amb el Josep, doncs coneixem una mica a través de la Fira d'Entitats la realitat dels barris, venen festes majors, la nostra és la primera de la tardor. Però comença una activitat forta al carrer i allà és on volem estar, però també estem fent monogràfics intensos amb tot l'equip tècnic, que continua igual, i amb tot l'equip polític, que suma dos consellers, una consellera i un conseller, una mica veient quines són les problemàtiques. Algunes m'arriben fins i tot per Twitter, no? Crec que avui doncs, ens coneixerem amb alguna veïna amb qui ens fan arribar doncs, impressions via xarxes socials. També estem fent, doncs, mirant aquells problemes que ja aquest primer any s'han començat a entomar, doncs, també en plenaris i en altres espais, però aquests monogràfics estem també preparant aquests consells per tenir tota la informació i de fet no n'hi ha un canvi de govern, som les mateixes i volem que això també no signifiqui una aturada, sinó que, com deia ahir, no tinc 100 dies ara, no en tinc ni els primers 30, o sigui, volem que el ritme sigui àgil i per tant doncs, també hem fet aquests primers monogràfics i el Déu de França ha estat de fet el primer que hem fet. No sé si tindré... Bé, només comentar, m'han explicat molt com funcionen, no?, els consells de barri, òbviament tenen similituds amb tota la ciutat i algunes problemàtiques compartides, com són aquelles de convivència. Aquí m'explicaven en particular, no?, un projecte que s'està pensant i que a mi m'agradaria també fer-ho complex, no?, i entomar-ho amb ganes amb aquells espais que s'estan veient doncs, que de manera reiterada estan sorgint conflictes de convivència, espais que es volen dignificar, que es volen posar en valor i també amb els usos, no només urbanísticament parlant, sinó amb els usos. I aquesta setmana parlàvem en particular de la plaça Joan Peregrí, de la plaça Ereni i de la Joan Corrades. La idea també és poder trobar d'alguna manera dinàmiques que siguin positives en cadascun dels espais, també que es nodreixin les unes de les altres i fer-ho d'una manera, en tot cas, participada amb els veïns, perquè les particularitats de cadascuna són diferents, però sí que tenim identificats, i vosaltres així ens ho heu fet saber, doncs, que n'hi ha algunes problemàtiques que es repeteixen, el tema del soroll que és un, el concepte de l'incivisme en el terme més ampli, no?, des dels temes de neteja, els de soroll, la no respectar els descans dels altres, i un altre dels grans temes, no?, que és com conviure amb els animals de companyia, i aquí m'estic referint als gossos, no?, el problema que també podem tenir amb colònies de gats o animals que tenim a la ciutat, que seria un altre problema, sinó en el tema dels gossos i les caques dels gossos i la brutícia que crea, no?, aquelles persones que no sempre estan responsables dels seus animals, entenem que això s'ha de treballar a l'espai públic amb mesures urbanístiques, amb mesures de dinamització de l'espai, i ara em refereixo directament a aquests tres espais, una mica innovant amb els usos i trobant solucions creatives, però també portava una mica els exemples de la nova campanya de ciutat que de fet sortia avui i doncs no sé si encara s'ha presentat públicament, però jo volia aprofitar perquè realment a nosaltres, i jo crec que des del primer dia és una de les coses que més es repeteixen i que no poden haver-hi mesures coercitives, que també mesures urbanístiques, inversió, si no n'hi ha alhora una campanya de pedagogia contínua, moltes vegades de posar l'ull en aquella persona que està doncs, mancant el respecte, no?, la convivència dels altres i emmarcar-ho en una campanya
que posi en valor els efectes positius d'aquest bon comportament també, no? De com cadascú pot fer alguna cosa positiu per la convivència. I aquí també a Sants estàvem destacant alguns dels temes que aquí, doncs, de manera reiterada estan sortint, com pot ser, doncs, el tema del soroll. N'hi ha places específiques, no? Jo crec que avui tindrem temps per parlar-ho, però el tema del soroll, del descans a la nit... I el com ens corresponsabilitzem, no? A l'altre costat sempre n'hi ha algú al qui fem nosa, no? A qui estem molestant quan fem soroll, i aquest posar en valor el quan tu fas una acció, n'hi ha un altre que ho està patint, no? I el quan tu ho fas bé, jo puc dormir, i una mica estem jugant. Una campanya que tindrà per nosaltres, crec que serà la més potent d'aquest any, tindrà, doncs, adaptacions per districtes, també algunes dedicades a les festes majors, doncs, que també ve una temporada intensa. Entraran temes molt, molt diversos, no només del descans dels veïns, sinó el tema de la brutícia. O sigui, estem patint, no? I aquells que tenim fills i filles, nets i netes, aquests dies que estem caminant molt, no? El com patim la brutícia dels altres a l'hora de gaudir d'un espai públic, no? Amb els nostres nens, amb les persones grans, fins i tot posant en perill moltes vegades a la ciutadania, no? Amb aquesta brutícia que pot caure amb les persones grans, i una mica fomentant aquest respecte per l'espai que és de tothom. El tema de tenir cura del mobiliari, òbviament, no? Que és de tothom, i de tenir corresponsabilitat de no fer destrosses a l'espai públic, és un altre dels temes. He volgut posar 5 exemples, la campanya s'extensa, jo crec que a Sants hem de també fer estratègicament quines són aquelles problemàtiques i a quines places, i fer accions que ajudin també a que aquesta campanya tingui més volada. El tema de la caca dels gossos, doncs, també n'hi ha diferents tons, n'hi ha en espais on realment el tema és una problemàtica greu, i per tant creiem també que el to ha de ser més agressiu i apuntar també a quines són els inconvenients que li estem fent patir a una altra persona. Aquesta no sé si és de les més agressives, però crec que és bastant explícita. Tu reculls la caca del teu gos i jo no la trepitjo i l'arrossego, que és el que ens acostuma a passar, doncs, a diari. Era només una mostra, no volia fer un monogràfic de la campanya, però sí posar èmfasis en que aquest és un dels temes que des dels consells de barri crec que podem treballar també per donar creativitat, perquè és un tema recurrent i hem d'intentar posar solució a coses de la quotidianitat que sembla difícil de resoldre, però que no per això no hem de continuar treballant-ho. Alguns temes que no són tant de la quotidianitat i que vèiem que eren dels més conflictius, que s'ha comentat en l'anterior consell, que a mi també m'agradaria, doncs, poder tenir espai per comentar, per exemple, el solar de Sant Pere Banto. Sí, ja ens hem reconegut. Bueno, són problemàtiques que estan costant fins i tot, doncs, la salut, no? A veïns i veïnes moltes vegades, temes cronificats, complicats alhora, no? Perquè, doncs, has d'entrar en processos judicials oberts, esperant la resolució del jutge, no? Veient quin és el marge d'actuació que tenim com a govern municipal. Les últimes setmanes, comentàvem ara, no?, els requeriments que s'estan fent des de l'Ajuntament, des del Departament de Llicències i Inspecció, perquè aquests propietaris puguin accelerar les demandes al jutjat. De moment, el que s'està fent és intensificar aquest contacte amb el privat. Són solars, crec que ho coneixeu més o menys tots, he anat com molt directe a l'explicació. No és l'únic cas que tenim al districte. A nivell ciutat s'està tractant podem també fer actuacions més contundents amb aquests solars buits que tenim a tota la ciutat i que estan creant problemes de salut pública. També intentant, doncs, posar-nos una mica tot el seriosos que puguem amb aquests privats que moltes vegades, doncs, per deixadesa o perquè no ho pateixen, doncs, tenen els solars en males condicions. En aquest també és amb l'agreujant, no?, de l'ocupació, de les ocupacions. També el tema de Cap de Guaita, ho hem estat comentant, a més un solar que està dividit a més amb diferents propietaris, un l'Ajuntament, les dificultats que també suposa ser copropietari
però bueno, i fer a més amb el problema afegit del tema de les rates, que és un altre dels temes que a més a l'estiu doncs intentem i des de l'Ajuntament augmentar les campanyes de ratització. De moment en aquest sòl en particular s'ha pogut fer des de l'exterior, des de l'interior al ser propietat privada ens tornem a trobar amb els mateixos inconvenients. I, bueno, i això en conclusió problemes d'insalubritat, no? I al final temes de salut pública, més enllà de les molèsties òbvies de viure al costat. Podem tractar-ho ara amb més profunditat, però en realitat tenim un problema de tractament de serveis de plagues, intentant doncs, això augmentar. Ara ha sortit el conveni també amb les colònies de gats, intentant també doncs, posar el focus en aquells espais que estan identificats i on hi ha problemes. Volia sempre m'allargo més del que vull, però sí, no, volia almenys comentar el projecte Radars, perquè el vaig veure esmentat també a l'anterior Consell de Barri. És un projecte que a més entra a districte amb molt bones experiències i referències d'altres espais de la ciutat, i a més és un projecte que jo, que he estat responsable de gent gran a l'Ajuntament, ara ja no, però ho he estat fins ara, doncs he seguit des de molt a prop, sobretot perquè coincideix l'entrada d'un projecte gran que es diu Vincles, que és una aliança que ja existia a l'anterior govern però que no s'havia acabat de desenvolupar, i on entra l'ús de tecnologies també per lluitar contra el mateix objectiu, no? Amb el mateix objectiu, que és la lluita contra la soledat amb les persones grans i amb tot doncs, allò positiu que té aquest acompanyament també amb la salut i també amb la percepció de la salut de les persones grans. Radars és un projecte maquíssim, jo crec que és un dels que més ha estat mencionat com a bones pràctiques de l'Ajuntament de Barcelona. Com la paraula indica, ens parla de fer d'ulls, no? I de fer de radar i de fer d'alerta des de la mateixa comunitat, amb una xarxa comunitària forta com n'hi ha al barri d'Hostafrancs, amb implicació d'eix comercial, d'implicació d'entitats, de veïns, d'escoles. Pensem que pot tenir molt d'èxit, com ja s'ha vist en altres espais de la ciutat. Tenim, com sabeu, una població de persones grans creixent. Crec que com a política pública és un dels grans reptes que tenim, no només com a Ajuntament, no? Totes les institucions, que és preparar-nos, perquè d'aquí a 10 anys haurem pujat una mínima de 8 punts en persones majors de 65 anys. Això ens fa encara més responsables com a institució de crear projectes que tinguin un abast més ampli per arribar doncs, a aquestes persones que estan soles i que a més doncs, amb pensions moltes vegades a la nostra ciutat mínimes, i per tant és un projecte que pensa en fer xarxa, en fer comunitat per detectar, on també el paper per exemple de les farmàcies, que això hem avançat durant aquest últim any. Les farmàcies són un espai privilegiat de control també per saber l'estat d'aquella persona, per identificar quan va, quan no va, a la medicació que pren, i per tant pensem que és un projecte important, no? I que és un dels grans temes, la lluita contra la solitud, pal·liar la solitud no volguda, detectar-la, prevenir-la i treballar-la. I això es farà amb una taula que a principi al setembre, octubre es començarà doncs, a posar en funcionament, i on esperem doncs, que des d'aquest servei amb necessitat de voluntariat, no? De porta a porta, coordinat amb serveis socials, doncs puguem avançar conjuntament per tenir les nostres persones grans doncs, més protegides, no? I al final doncs, en una millor situació d'ànim i de salut. Era una mica les línies que volia esmentar per començar. El Domingo volia també fer un parell de línies. I... Hola. Simplement perquè havia sortit a la comissió de seguiment de barri d'Hostafrancs, volia comentar un tema que ens preocupa moltíssim, que és el cap de Numància, no? Que és dependent, no? Al barri. He consultat les persones que tenen la informació de primera mà respecte, doncs, bueno, en primer lloc, això ja s'ha parlat diverses vegades, però ho torno a dir,
hi ha rumors respecte al fet que doncs, el Camp de Màcia tancarà o es reduiran les especialitats, etc. Ara mateix això no està sobre la taula, no se sap què passarà d'aquí a un any o dos anys, però bueno, això depèn de la Generalitat, com sabeu. Nosaltres estem pressionats perquè això no passi, no? I tenim com les constàncies de Consorci perquè això doncs, estigui controlat. Però amb el tema doncs, que hi ha saltat l'alarma de mal funcionament del Camp Nomassa que ha estat al Servei de Traumatologia de CAP, doncs ens han donat unes dades que no són massa halagüenyes, però bueno, es veu que hi ha moltes dificultats. Per una banda, començo dient les dades, que és que bueno, tenim una llista d'espera de més de 3 mesos per a un dels professionals, que és el doctor González. Els altres dos, el doctor Guifré, 110 dies, que és, bueno, sí, també 4 mesos gairebé, i el doctor Ribas una mica millor, són 80 dies. O sigui, és realment dolent aquesta dada, però explicaré per què, o és que l'explicació que m'han donat a mi és, per una banda, hem de comptar el mes de vacances d'agost, per una banda, i per l'altra, la més dificultat que tenen per contractar personal de traumatologia, segurament per els sous no, que no són, que no agraden a aquests professionals. Llavors s'ha fet, es va aprovar una dues contractacions i no van sortir. Després hi ha un altre professional que tampoc no pot ensamblar el seu contracte perquè treballa a un altre lloc. I hi ha una altra baixa de maternitat que també s'ha ajornat o que s'ha ajornat i que també està dificultant el fet que doncs, aquest servei pues, tingui una llista d'espera normal, no? Que normalment, o sigui, per dir-hi hauria de ser menys de 3 mesos. I doncs aquesta és la informació que tinc respecte al Camp de Màcia. No és massa bona, però bueno, nosaltres fem tot el que podem perquè això doncs, es redueixi, no? Perquè ja sabem que això és una vergonya. Si us sembla, continuem amb el cinquè punt de l'ordre del dia, que seria les obres previstes al barri, perquè després ja farem el torn obert de paraules i així també, si hi ha alguna consulta o alguna cosa sobre les obres, doncs ja ho fem tot conjuntament. Hola, bona tarda. Bueno, jo sí, jo creu, perquè obres previstes ara mateix tenim les de la plaça Joan Pelegrí, que vam fer el procés, diguéssim, participatiu, no? Que vam decidir, vam acabar de juzgar, diguéssim, sobre el projecte, proposar aquelles suggerències per part de veïns i veïnes de l'entorn de la plaça i dels carrers i tot aquell que va voler participar del Consell de Barri, perquè també es va posar aquí el Consell de Barri. Estem rebent els informes dels operadors, que vol dir passatge urbà, parcs i jardins, etc., que ens donen el feedback, el retorn d'aquesta proposta que va sortir doncs, i el projecte inicial i les modificacions veïnals que van sortir en aquests espais de participació. I entenem que estarem amb possibilitat de començar les obres després de l'estiu. Bueno, això per una banda, per l'altra, una obra que no pertany a nosaltres, però que ens preocupa molt, com jo he dit, els entorns d'aquesta obra ens preocupen molt, que és tot el tema de l'estació de Sants. Sabeu que pertany a DIF i que nosaltres hi tenim una competència nul·la, que insistim en que es facin millores, però que a DIF sembla ser que se'ls gasta en un altre lloc, perquè les notícies que hem vist aquests últims dies sempre es diuen que no hi ha diners, però resulta que hi ha una desviació de 85 milions d'euros en les obres de la Sagrera i per tant l'excusa dels diners potser ens haurem de començar a plantejar sèriament. No? Ara per ara però teníem pendent unes obres mínimes, bueno, mínimes per l'abast de la problemàtica, però que eren els edicles de Països Catalans i de Joan Peiró, de les dues places. Ara mateix només ens ha entrat la licitació de les obres de Països Catalans, o sigui, els edicles de Països Catalans seran soterrats. Els edicles de Joan Peiró, ara mateix, no tenim constància de que els vagin a soterrar. Per tant, no correspon als cafrancs, però bueno, informativament
tinguem present. Res més d'actualització d'obres. Vigents no podem dir res més, perquè sí que diem és que estem demanant i peleant, diguéssim, amb obres de 2017 que us donarem coneixement. I els veïns de l'Aiva em miren una cara com serà l'Aiva. Però no, estem treballant perquè en tenim diverses obres de diversos carrers del barri d'Hostafrancs. Certes que encara no tenim la seguretat de que puguin ser, però us tenim presents i l'Aiva està molt present. No podem assegurar, però ho tenim molt present, d'acord? L'Aiva. És que som veïns, no? Res més, si voleu, comencem amb doncs... Sí, doncs gràcies, Xavier. Si voleu, comencem el torn obert de paraules. Us demanaria, sisplau, que quan us doni el micro, que ens digueu el nom i si veniu d'alguna entitat, doncs també que ens ho feu constar. Benvinguda al barri. Soc Xavier Bosch, veí de Poblet. La meva pregunta es refereix a la plaça de Joan Pelegrí, que després de 5, 6, 7 anys d'estar inaugurada, ara s'ha de reformar completament. Se'ns han passat per correu electrònic còpia del projecte, però enlloc diu el cost d'aquesta construcció. A veure si ens el podríem avançar encara que hi hagi canvis del format. Molt bé. Sí, a la Conxita, que havia demanat el torn. Bueno, com som bons veïns, no passa res, tampoc. Igual, els dos portem el nom de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs, o sigui, no sé aquí. Aleshores, també benvinguda aquí, al barri d'Hostafrancs. Bueno, la Lucía ha explicat bastantes coses del barri. En tot cas, nosaltres continuarem insistint en les mateixes coses que t'han explicat i algunes que m'has dit. I ara el tema de les terrasses que es va parlar amb el Consell de Seguiment, la Comissió de Seguiment del Consell de Barri, de les terrasses. Una de les queixes que tenen els veïns és que la normativa actual no es compleix. Ja no discutim si és millor o pitjor, però que en tot cas cadascú fa el que vol. I aleshores el que demanem una vegada més és que el tema de les terrasses es controli una mica, que es compleixin els requisits que ha de tenir per haver-hi una terrassa, i el que no pot ser és que cadascú posi les taules com li convingui, quan li convingui i les que li convingui. Aleshores, si feu una visita turística pel barri veureu que és així. Aleshores, creu coberta, els diferents, sobretot creu coberta, però en tot cas pels diferents llocs. Amb el tema de sanitat, després la Conxita s'estendrà més en el tema, això ho hem estat treballant també des de l'Associació de Veïns i des de la plataforma d'Associació de Veïns del Districte, ja que tot això afecta a tots els barris, diguéssim, del districte. Tant Numància com Manso tenim la problemàtica aquesta. Aleshores, simplement informar que conjuntament amb la Federació d'Associacions de Veïns s'ha convocat una concentració al Cap de Manso el 7 de juliol a les 14:00 per una mica reivindicar la sanitat pública i el que no pot ser aquestes llistes d'espera, perquè quasi tens que morir perquè t'atenguin. I si vols, el millor ja no fa falta. Aleshores, aquest era un altre tema. Hi havia un altre tema, que era el tema de la plaça Joan Pelegrí. No sé si després un dels veïns que està allà i porta tot el tema, és un tema que no està tancat, no ho enteníem, que no estava tancat, que hi ha alguns serrins que s'han de concretar. Potser seria bo que es convoqués a la comissió de seguiment d'aquesta plaça una mica per si s'han de tancar aquests serrins i que quan comencem les obres no passi com es va fer, diguéssim, el projecte original. El projecte original, suposo que t'ho han explicat, va ser un projecte bastant negat i els resultats els tenim aquí. És a dir, quan els veïns deien que això seria una font de conflicte, malauradament no ens vam equivocar.
Aleshores, creiem que és bo, sobretot, tindre en compte l'opinió dels veïns de l'entorn, perquè d'una forma o altra són els que ho viuen dia a dia les situacions en què es troben. No vol dir que els veïns sempre tinguem la raó, però a vegades l'encertem. Els polítics tampoc la tenen. Aleshores, un altre tema és el tema del solar de Sant Pere Abanto, que també els veïns ho tractaran més a bastament, però sapiguem que és un tema que és veritat, ja ho sabem, que és privat, etc., però que aquestes alçades i després de tants anys, per molt privat que sigui, l'Ajuntament hagués pogut fer alguna cosa més. Perquè aleshores podríem dir quan ha començat a actuar, no com a propietari, sinó per fer de forma subsidiària una actuació a l'Ajuntament per tema de sanitat pública, de salut pública. Això portem anys demanant que es faci, han intervingut els Mossos d'Esquadra per temes de baralles, en sang, etc., però normalment no s'ha fet res. Després, ja ho sé que a vegades ens diuen que fem una retalla de temes. No, hi ha uns quants més, però en tot cas, com que l'Associació de Veïns també hem demanat una reunió fa temps, quan es van dir, hem demanat una reunió, en tot cas aprofitarem també per més concretament parlar de cada tema. Una de les coses que sempre hem estat parlant és el tema dels habitatges afectats per algun projecte urbanístic. Entenem que si hi ha habitatges que estan afectats des de fa 30 anys i no hi ha cap mesura d'actuació o d'execució d'aquests projectes, estaria bé que es comencés a replantejar la desafectació. No és normal, no és normal que el Pèrit d'Ostafrancs, que ve del PGM, el 70 i pico, continuï afectant una sèrie d'habitatges que sabem tothom que ningú les executarà. Aleshores, des de l'Ajuntament es hauria de començar a treballar a veure la fotografia d'aquests són els habitatges, les famílies que estan afectades i de quina manera es poden actuar. I ja per no ser pesat, el tema dels habitatges de pisos sense ascensor. Estem reclamant que es faci una radiografia. Hi ha moltes vivendes antigues a nivell d'Hostafrancs que no tenen ascensor, que precisament viu gent gran i que això és un problema important. Aleshores, el que sí que estem demanant és que es faci una fotografia de quina és aquesta situació, aquestes vivendes, i que a partir d'aquí s'actuï, mirant de com ho podem fer-ho, de com ho podem actuar, perquè estem parlant de projectes rares, que és important, però també hi ha tots aquests projectes que a nivell urbanístic es pot ajudar, perquè són persones grans amb problemes de mobilitat que per sortir de casa seva realment és un problema. Si tu has estat regidora de gent gran, sabràs del que parlem. Aleshores, ja per acabar els apartaments turístics, s'està informant de que hi haurà més dispersió, etc., sobretot a Ciutat Vella. A l'última vegada vam demanar quines dispersions s'havien fet a nivell de barri, que l'impacte no és tan gran, evidentment, com altres zones de Barcelona, però que en tot cas, abans que ens agafi el tot, mirem quina és la situació. Gràcies. Bona tarda, benvinguda també. Sí, sí. El teu nom. Sí, sí, i animo a que continuïs amb il·lusió. Perquè això, em dic Concepció, tothom em coneix per Conxita, Pérez Solera. Soc veïna i membre de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs. Jo, amb el tema de sanitat, volia fer uns aclariments. Nosaltres hem estat assistint a reunions amb el Consorci, amb tot, i aquests temes que han sorgit tan greus de traumatologia i altres especialitats de numància i de manso, aquí ens hem de posar molt forts, perquè el tema és que la Generalitat ha enviat sense necessitat, perquè, a veure, poden haver retallades, però salvatges no se'ls ha de consentir mai. S'han enviat jubilacions quan especialistes podien i tenien ganes de treballar fins als 70 anys. Això ho heu de saber i ho heu de discutir amb aquestes persones. I aquestes jubilacions es van fer d'avui per demà.
i es van fer anomància concretament amb dues persones. Clar, si això després ofereixen salaris precaris de misèria, doncs, clar, no troben. No troben perquè en el fons hi ha un intent pseudoprivatitzador, submergit i manipulador. Perquè ara la sanitat catalana està molt embolicada en quant a la gestió. I això els hi hem de plantar cara i, no, i Matxo també ho passa malament. Clar, per què ha sortit el rumor de que tancaven Numància? Perquè Numància fa anys que estem batallant perquè primer van tancar les urgències, després les van mantenir fins a les 10 de la nit, ara a les 8 de la nit. El Hospital Clínic, que és el nostre hospital de referència, està col·lapsat. Per tant, hem de conservar urgències a Manso i hauríem de tornar a tenir gent almenys fins a les 10 de la nit a Numància. I a més batallar perquè no ens prenguin especialistes i que no ens vagin anar al Clínic, perquè de debò, jo que sóc usuària de trauma, no veieu les sales com estan. Està saturat. I altres especialitats comencen. Això per un cantó. Després, pel tema aquest de la sanitat pública, jo tenia entès, no sé, que quan un tema perilla la salut pública, l'Ajuntament pot intervenir de facto, és a dir, d'ofici, diria, d'ofici. I aquí tenim un problema, perquè això en el barri s'ha fet abans, s'ha fet amb solars de propietaris que es feien al ronso o propietaris que ens usaven d'acord i coses d'aquestes. Quan a una cosa és ocupar perquè t'han tret de casa teva i t'han deixat al carrer, i això és un moviment és un moviment que existeix a tota Europa i que aquí hi ha unes plataformes i que són una cosa que és una reivindicació. I l'altra és que persones envaeixin els llocs, s'instal·lin, no vulguin ajuda de ningú i a sobre posin en perill salut i físic del voltant. I no oblidem que el personal de Sant Pere Banto al costat hi ha una benzinera, que si fan un dia foc o passa alguna cosa allà, és doble perill. Allà sí que s'ha d'intervenir, però hi ha. Jo ho veig d'aquesta manera. En quant al tema de desinsectar i de desratitzar, aquest tema és recurrent. Fa uns 7-8 anys l'Ajuntament no li havies de dir que desinsectés i desratitzés. No sé què va passar, que van començar a retallar i a dir no, que no podem intervenir tant aquí, que no sé què, no sé quant. Doncs què ens ha passat? Que amb les obres de l'estació de Sants allò es va remoure tant i, per exemple, tota la part nord i tot Hostafrancs està plegat de paneroles i de pates. Llavors, cada 3 mesos haig d'enviar-li a la senyora Torno un correu, truco directament a Torrent de l'Olla, perquè vaig treballar amb ells tot un tema de l'estació de Sants, i poso en contacte els temes perquè es vagi ràpid. Perquè totes les illes i tots els comerciants que ja derretitzen, desinsecten, això s'ha de prendre una mesura perquè no ens passi. És que fa, em sembla que fa 5 anys que faig la mateixa feina i clar, ja hauria de ser també d'ofici. Després, m'agradaria també, aviam, si comencem a plantejar-se a tot Barcelona, que Barcelona, encara que comenci per bar, no pot ser un bar. Negoci que es tanca, negoci cobrint un bar. Al final, la Unió Europea ens picarà la cresta, dirà què passa aquí, que voleu fomentar l'alcoholisme o què? Això ho dic en broma, però enteneu-me. Això ens hauríem de plantejar i el nostre barri també. Ja, i als comerciants penso que els agradaria també una varietat de comerços i que tinguessin coses més properes, que no te n'hagis d'anar a buscar ferreteries i merceries al centre de Barcelona. Això és una altra cosa. Ho dic una mica perquè la senyora Pérez, com que és nova, doncs... I després una altra cosa, ja acabo, eh? Separem, sisplau, separem
el vocabulari, quan parlem de convivència i també parlem també de delinqüència. Sants Montjuïc és un districte molt gran i tenim focus de delinqüents, robatoris, furs, assalts a cases, a finques, assalts a gent gran, i això s'ha de fer. Aquest és un tema que s'ha de treballar. Nosaltres hem demanat reunir-se almenys 4 vegades l'any, com fèiem anys enrere, amb Mossos d'Esquadra i Guàrdia Urbana, i ho torno, sisplau, a demanar. O cada 2 mesos seria l'ideal. També aquí també es poden incloure temes de convivència, que els veïns més o menys ho veiem, no? Però preocupant és el tema delictiu, que encara que les estadístiques diuen una cosa, de vegades en la vida, si trepitges el carrer, en veus una altra. Perquè si una persona l'ataca o l'assalta i no va fer la denúncia, allò no consta en l'estadística. Gràcies, Bueno, per exemple, el que farem serà que, com heu fet un torn bastant ampli, donarem temps perquè pugui respondre si voleu respondre ara, millor, potser. No, fem dues més. Sí, dues més? És que només han parlat tres. Bueno, tres, però bueno, ja... Digues tu. Jo soc la persona de Sol Arrasant. Digues el teu nom, sisplau. Marta Iglesias. Sí? Sí. Marta Iglesias. Nosaltres som afectades per Sol Arrasant. Afectades és que les nostres finestres donen al solar i vull explicar la situació que vivim. No podem obrir les finestres per olors insuportables. Hi ha insectes de tot tipus, per això tampoc podem obrir. Estan apareixent rates a les terrasses dels pisos. Passes pel carrer, la tanca està a punt de caure i en un estat deplorable. A més dels ocupes que s'han ficat a viure. Va haver una baralla, van venir els Mossos, els van fer fora durant un mes, que han tornat, i no va entrar ningú a derruir les estructures que hi ha on es fiquen. Què està passant? Com tenim que viure? Que és una vergonya, no podem obrir les finestres. Què fem? És estiu. Rates a les terrasses, hi ha nens a les cases. És que ja està bé. Jo entenc que el propietari no vulgui fer res, però és que ja esteu permetent. Ja està, no tinc res més a dir. Espera, li donarem aquí. Digues el teu nom. Bueno, jo soc un bon benvingut. Gràcies. Jo volia dir això, que és com està el tema del carrer i comunisme de la mateixa, perquè està des de Lleida fins a Vilardell, des de Lleida fins a Baix Portugueta. No reguen res. De Lleida a Gallarra no reguen res. Després voldria saber a veure com està el del qual del carrer Lleida número 2, que ja fa molt temps que està igual, i la gent està caient. És el qual del carrer Lleida número 2. Ja ho he demanat bastant. Després, jo voldria saber si els aparells ja condicionats estaven vinguts a la zona de la cara. La filla va tenir un poc allò, amb el fatxat, ho vaig solucionar. Pacíficament. Vam posar un fil clavat per la baixada i vam posar l'altre la baixada. Jo vaig anar a parlar amb el veí i els 2 dies m'ho va solucionar. Després, al carrer Moianès, amb l'Eira, el tema del contenidor que davant d'aquell bar, a veure com està el tema. Perquè és que ara són 10 o 12 vegades que l'he dit. Ja està. Digue'm. Digue'ns el teu nom, perquè no sé si... Francisco Grau. Francisco, perfecte. Doncs, si et sembla, regidora... Sí. Contestar. O és perquè està prop. Els mòbils. Et demanen allà. Bueno, però jo crec que... Sí, no, ja està. Contesta. Decideix. Contesta. No, però perquè si no... Bueno, contesto. Bueno.
La bossa que està al davant del bar, el Moianès, el nivell de detall, potser en Xavi, si alguna, sobretot si són preguntes que ja han sorgit, crec que l'estat, per exemple, del Gual, de l'EIVA, o sigui, aquestes són respostes que fàcilment a nivell tècnic les podem demanar, no? El director de llicència es pot donar, no sé per què no s'ha contestat fins ara. Si s'ha contestat? Sí. Clar, nosaltres entenem com respost quan expliquem en quin moment està, no? O en quina situació es troba. Moltes vegades això no és satisfactori i llavors es queda la pregunta, però ja no com a pregunta d'en quin estat està, sinó què fem, no? Perquè no estem d'acord amb un tema o amb un altre. Han sortit tots els temes. El Jordi ja també aprofita, ja ens ha fet un marcatge. Ara n'hi haurà segon torn i el Josep s'encarrega de la gestió. A mi em semblaria molt interessant poder tractar el tema de la salut i la sanitat, perquè han sortit dos temes, potser en un monogràfic, i convidar la comissionada de salut, perquè jo crec que ella, millor que ningú, ens podrà explicar com estan sent les relacions amb el consorci, que no estan fàcils tampoc, perquè a més ens hem trobat en un període electoral, perquè venim d'uns anys de retallades, no? I on la sanitat i altres serveis bàsics, no? I drets bàsics s'han vist reduïts o retallats, però en el tema de la sanitat jo crec que és un tema que podem veure en el dia a dia i que patim tots, perquè tots necessitem en algun moment ser cuidats i tenim alguna necessitat. Jo proposaria, podem tractar quines estratègies, per exemple, comentava la Conxita, perquè abans no calia, no, fer aquest crit a la desinsectització o desratització. Quina és l'estratègia que té ara l'Ajuntament? Què té a veure això amb la cura del medi ambient i quina amb pressupostos? O sigui, jo crec que això ens podria donar també una visió de quin camí podem escollir, per on pressionar, però crec que tant els temes de mantenir les urgències a mans o la saturació d'especialitats específiques, no? Ha sortit una ja que s'ha nombrat diverses vegades, és aquesta la que s'ha de reforçar, és aquí on hem, no? Si davant d'algú que ens està dient no n'hi ha pressupost, vale, no n'hi ha pressupost per això, però això sí que s'ha de mantenir, crec que aquí podríem fer un monogràfic i tractar-ho més en profunditat amb una presentació potser, no, de quines són les línies de govern, què s'està prioritzant i quina és la planificació que n'hi ha a Manso i a Numància, que crec que a més la comissionada, jo he parlat del cap Manso, s'està parlant des del primer dia que estem al govern, la preocupació existeix i ella ens pot explicar com s'està treballant amb el consorci i quins temes s'estan posicionant i sobretot en temes d'equipament de districte. Ella, jo crec que a més podem tenir un debat maco, perquè també està el tema de salut pública, no? en termes més generals, i també ella porta tot el tema de rates, insectes i plagues, no? En general, que a nosaltres a més ens afecta especialment amb les diferències que tenim a districte, però sí que n'hi ha focus identificats. Clar, la Conxita deia també el tema de la seguretat, no? Avui justament hem assistit a l'acte de la nova promoció de Guàrdia Urbana i es posava en valor no només les dades de denúncia, sinó l'enquesta de victimització. La Guàrdia Urbana és el cos de seguretat que ha tret la millor nota, o sigui, és un, realment està ben valorat. Moltes vegades, doncs, si és cert, no? la manca de personal, realment no estem arribant i per tant també la Guàrdia Urbana fa la seva priorització, no estem arribant a tot arreu, però sí n'hi ha en general a Barcelona una sensació de seguretat i de bona valoració també del cos estrictament de seguretat. Deia la Conxita, no és igual, no podem parlar igual d'actes delictius que de temes de convivència, no podem comparar el tema de la caca dels gossos, no? Que jo he volgut posar sobre la taula, amb un robatori amb força, on realment a mi m'arriba setmanalment, no? Tots els temes que tracta la Guàrdia Urbana de delictes del districte i realment la percepció és bona, però existeixen. També la Guàrdia Urbana i les taules de seguretat s'analitzen quins són aquells espais, com fer millores als espais i en realitat, tot i que els números ens parlen d'una bona percepció, s'ha de seguir treballant en temes de seguretat, òbviament, i d'aquí podrien sortir moltes derivants. No s'ha aprofundit molt, però d'aquí també podria sortir tot un derivant. Sanitat. Terrasses, jo demanaré un informe, una mica de situació. M'has esmentat Creu Coberta, en particular, que és un tema que ja ha sortit també
els nostres espais de treball, no només Creu Coberta, altres, però aquest sí que ha sortit. Sabeu que justament la nostra aposta no és una aposta per tenir una Barcelona en clau de bar. Sí, justament els esforços que s'estan posant i la nova ordenança intenta ser restrictiva, equilibrar també, no?, la vida econòmica necessària a la ciutat amb la vida dels veïns i veïnes, que també passa una mica amb temes de turisme. El com ser una ciutat, no?, amb un renom a nivell internacional afecta també al quotidià i a la vida de veïns. I aquí nosaltres fem una aposta, reduir horaris, reduir espai, però també, no?, fent aquest equilibri entre el poder passar, no?, voreres que ens trobem al barri on gairebé no pots passar, amb una cadira de rodes, amb un carrito de nens, que trobes amb dificultats, jo crec que podem demanar informe més específic en clau Creu Coberta, no?, de veure què està passant i quins són els bars. El tema és fer una aposta de ciutat d'intentar equilibrar en clau restrictiva, no?, aquest espai, sense que diguem-ne que entenem perfectament que l'activitat econòmica també és bàsica per la ciutat, no?, però que hem de viure sobre d'un bar. Igual que malauradament hem de viure en situacions, doncs, com explicava la Marta o els que comentava de Sant Pere Banto. Clar, no donaré avui la solució, dèieu respostes, n'hi ha algunes que no, realment són temes que poseu a sobre la taula i que nosaltres també hem d'agafar per prioritzar, per veure, doncs, ja estàveu demanant, no?, quin és el posicionament de l'Ajuntament després d'anys i de pressions al privat, doncs quins poden ser els propers passos, doncs ho treballarem amb prioritat. Tema de rehabilitació d'habitatge. Ara teníem la convocatòria, l'intentava recuperar ara, perquè n'hi ha una convocatòria oberta justament on els presidents o les presidentes de comunitat, no sé les bases de la convocatòria, però ja es poden consultar, ja estan obertes, justament perquè una de les apostes és, no?, des de la regidoria d'habitatge, no tant la construcció, que pensem que és necessària, sobretot en clau social, no?, de part d'habitatge de lloguer social, amb quotes també específiques per al jovent. Tenim problemes d'emancipació a la ciutat, els joves no marxen de casa, cada vegada marxen més tard, tenim un problema d'emancipació combinat amb atur, accés a habitatge i taxes d'atur molt elevades. Enteníem que també s'ha de fer una aposta per un parc de lloguer, però de propietat també social. Això combinat amb una aposta clara per la rehabilitació d'habitatges. Barcelona no té tant de sòl per construir, per tant no podem enfocar tots els esforços en la construcció. Hem de rehabilitar, i aquí, doncs, l'aposta d'aquesta mesura de la regidoria d'habitatge en clau d'ajuts, ara no sé com es diu la convocatòria, ajuts per la rehabilitació d'habitatges i edificis, convocatòria que es pot sol·licitar a través de les oficines d'habitatge, justament. Aquesta és la del primer any, però jo crec que la línia ha de ser aquesta. Sabem que assumir el cost d'un ascensor per una comunitat de veïns mitjana de Barcelona és molt poc factible, no? I justament aquí estem parlant d'adaptabilitat, de persones, no només de gent gran, sinó amb persones amb dificultats o amb diferents problemes de mobilitat o mobilitat reduïda. El pla d'apartaments turístics, sí, s'augmenta el número d'inspectors. El tema que ha sortit de Ciutat Vella és que Ciutat Vella, a més, compta amb un pla de xoc específic que realment, i jo quan vam entrar, ho hem comentat aquí, no?, al Poble Sec, nosaltres ja comencem a tenir focus importants de presència de turisme. Però és que les dades de Ciutat Vella realment són... és invivible. Ciutat Vella, la realitat de la Barceloneta, és que ni amb aquest augment, no?, ni amb aquest pla de xoc, amb l'augment d'inspectors, de presència de Guàrdia Urbana, de posar tots els esforços, tot i així sabem que és molt difícil pels veïns i veïnes conviure amb aquesta quantitat de turisme que avui dia encara aterra molt concentrada a Ciutat Vella. A la licitació d'obres, clar, estava mirant el projecte, realment també dependrà encara d'alguns... Joan Pelegrí, perdó, que ho comentava el Xavier, i feies una pregunta molt específica. La licitació s'estima sobre al voltant de 600.000 euros. Té un
amunt i avall i bàsicament també té a veure, no sé on ho tinc, si les plaques fotovoltaiques, si n'hi ha una sèrie de detalls, no? Que ara mateix no sé si sabria dir, però bueno, n'hi havia alguns elements que afegien ombra, és una plaça ara mateix al descobert, no? És un solàrium, però bé, el com afegim ombra, l'esquelet amb plaques fotovoltaiques, l'espai infantil, s'ha d'acabar també veient, però probablement oscil·laria una mica en aquest pressupost. Si m'he deixat algú. Sí, jo volia fer una pregunta. Sí, comentava la pregunta del Jordi sobre les desafectacions, és un tema que ja s'ha parlat. Suposo que et refereixes al tema del carrer Miris de l'hivern, no? Aquest que segueix el del període de mutació. Ja hem parlat, hi ha un problema de base, és que si desafectem allò és part sol d'equipament, llavors estem perdent equipaments. Imagina't quina imatge donaríem com a consistori, no? Si regalem espai d'equipament. I és una cosa inviable. A més, doncs que evidentment no és una prioritat a la del barri, no? Doncs fer una bola allà, però vull dir, en algun moment es farà. Hi ha el col·legi aquest doncs, que comparteix el pati, es diu a Francesc Macià, i doncs aquest està molt interessat en que, doncs, que en algun moment doncs, aquest pati sigui més gran. Però una altra banda, a banda de les obres, que, bueno, o les ajuts a l'habitatge que s'estan oferint, que acaben al final d'any, bueno, ja ho van dir l'últim Consell de Barri, doncs que és molt important tothom que vulgui fer obres, inclús dins l'habitatge, no? Per agrupar els problemes de mobilitat, etc. Doncs és important que ho facin. A bé, a banda d'això, dins del PAT ja va ser en el carrer, que és un programa que deixa el fet exactament això, no? Les persones que no tinguin accés a mobilitat, que puguin doncs, tenir un cop a cada dues setmanes doncs una possibilitat de baixar al carrer amb l'ajut dels voluntaris, voluntàries, no? Que, i de fer una activitat al carrer, etc. O sigui, això està dins del PAT i és ben segur que es farà. Després, bueno, el tema de bars, no sé, bueno, suposo que hi ha la regidora, però també sí, per a dir que necessitem un pla d'usos de Triangle, no? De dos tantancs, i això és una cosa que estem, i, bueno, que la nostra intenció és fer-lo el més aviat possible. No sé què va... Bueno, el tema de les seves preguntes, doncs ja sé, jo recordo que almenys un parell d'audiències públiques l'ha comentat, i llavors aquesta resposta ja s'ha donat per escrit, no? Per exemple, el tema del qual, doncs és un tema que no és nostra incompetència, és un privat, no? I aquest qual l'ha d'arranjar ell o ella, no? No podem fer-lo nosaltres. I el tema de l'aire condicionat no ho he entès, la veritat. A veure si està permès posar l'aire condicionat a la fachada. L'aire condicionat a la fachada, bueno, ho estudiarem, jo penso que no, però segurament no. Ja ho estudiarem. Si hi ha algun cas específic que podem, doncs, ens ho dius? Sí, és que també crec recordar que el tema del contenidor davant de la casa seva doncs, també s'ha estudiat que no hi ha possibilitat de posar-se en un altre lloc perquè no hi ha visibilitat pels cotxes. I la neteja, doncs, l'aventument també, perquè és una cosa nova, que no havia sortit encara. Bé, no sé, també estic amb la regidora, jo sóc el conseller de la Salut, que és important potser per el proper Consell de Barri, doncs queden dos mesos, però potser doncs, fer aquest monogràfic i parlar de tots els temes de salut pública, que penso que és bastant interessant, és un tema que realment preocupa el barri. Francisco. No, que ja no l'han parlat, si us sembla. Ah, perdó. Francisco. Demà t'ho lluny al cafè i m'ensenyes aquest parell de tres de coses que dius. Per dir-m'ho a prop, aquesta percepció de 26 de gener i de tal, que no pujo i baixo cada dia, també, per allà. Vale. Demà parlem al cafè, què et sembla? Sí? Molt bé, doncs fem un segon torn. Hola. Hola. Sí? Sí, digue'l tu una opció, sisplau.
Mi nombre es Pablo Camarero, soy vecino y miembro de la Junta de Vecinos del barrio de Aznazar. A ver, me alegra un montón oír que por fin se van a empezar las obras a Ferrín. Pero ahí viene el problema. Se van a empezar las obras de Juan Pelegrín después de presentar un grande proyecto donde varios vecinos hicimos una serie de alegaciones para mejorar el proyecto y donde no hemos tenido respuesta y posteriormente, perdón, hemos hecho más aportaciones mejorando y creemos el proyecto y haciéndolo más viable y más a gusto de los vecinos. Y me huelo que vamos a volver al principio de los tiempos, cuando se hacían las cosas y luego una vez hechas y se intentaban arreglar. Me gustaría que antes de hacer el proyecto definitivo y de empezar la obra, fuéramos de la mano nos enseñáis el proyecto definitivo y intentáramos pues eso, llegar a un acuerdo para que todo fuera un poco acorde, que no se haga un proyecto y que luego tengamos problemas. La idea es una pequeña reunión con los miembros del proyecto, con la parte de los vecinos y cerrar definitivamente el proyecto. Gracias. Una resposta de... Em sembla que a la sessió us va comentar la necessitat de tancar un projecte per qüestions pressupostàries d'aquest any. Sí. Nosaltres ens comprometem a convocar de nou, si voleu, la comissió i tornar a discutir sobre els... Sí. Però tot el que entri en aquesta modificació que faríem en aquesta sessió, probablement el fet de tornar a enviar aquesta proposta de modificació als operadors diversos que us comentava abans, que són parcs i jardins, que són passatge urbà, etc., no entraríem a les obres del 2017. Per tant, passaríem a 2017 en funció de la disponibilitat pressupostària del 2017. Val? Ho dic? No, és així. O sigui, no és una pressa... No, jo dic que... Sí, però si us comento... Sí, però se os comentó que era un proyecto que teníamos de cerrar en ese momento porque si no, no nos daba tiempo. Estamos dispuestos a seguir discutiendo sobre las mejoras que usted está proponiendo, que las que he recibido yo realmente son inasumibles. Pero bueno, las que yo he visto, ¿eh? Las que yo he visto. Bueno, una de varias quizás, yo solo he visto una propuesta, ¿vale? Pero bueno, en fin. Propuestas grandes, ¿eh? Son pequeñas, podemos hablarlo. Propuestas grandes, la que vi yo era inasumible. Porque no entraba en un presupuesto en el que nosotros nos estábamos manejando, que como bien decía la regidora, están en un entorno de 650 euros, para ser más preciso, porque lo he preguntado ahora al director de licencias y obras y me ha dicho 650. Digo, convocamos de nuevo la comisión de vecinos, seguimos discutiendo el proyecto y hablamos del proyecto de 2017. Si queréis, lo hacemos así. Vale. Convoquemos y hablamos. De acuerdo, convoquemos y hablamos. ¿Vale? No decimos. Vale. Ja, però jo de totes maneres, ara em permetreu una cosa, tot ara que ho heu dit, que em sembla molt bé, però que, perquè jo estava a la reunió i em va convocar, però el que tampoc no és normal és que anem, quan es decideix una cosa en una reunió, que tornem una altra vegada, això que tu has dit es va explicar i es va explicar així, i llavors tothom estava d'acord en aquell moment dient de que tirar endavant. Es van assumir tota una sèrie de canvis per part dels serveis tècnics, es van dir que estudiarien i algun d'aquells es va donar resposta, es va dir que no es podien assumir. Per tant, home, jo el que no estic d'acord és que quan ja s'ha fet una reunió i fem una reunió, s'ha decidit una cosa, ara hem de tornar una altra vegada a dir una altra reunió, a no ser que la bestiesa que s'hagi de fer sigui molt important. Jo la veritat no ho trobo bé, ho dic perquè si no l'únic que fem és bueno. En esa reunión de proyecto varios temas quedaron en estudio y ya contestaría. Bueno, pero no, en principio allà es va contestar, bueno, jo dic a mi és igual, a mi no em toca, però allà es van contestar uns, ja es van dir que sí que podien assumir-se, que eren molt... Un altre no, per exemple, el cas de posar una pèrgola al mig de la classe van dir que no, però en tot cas que bueno, com a govern, com a districte feu el que vulgui, però el que no trobo normal és que anem fent aquestes coses quan una vegada ja s'ha fet una reunió i s'ha acordat una cosa. Jo he respost a una persona que es diu Pablo, no?
i que s'ha presentat com a membre o representant de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs. Entenc que és una entitat suficientment important i que parles en nom d'aquesta entitat en el moment que demanes aquesta possibilitat. Ho dic per aclarir, en el moment que estem parlant amb un criteri individual o un criteri col·lectiu. Jo parlo com a veí i com a membre de l'Associació de Veïns. Molt bé, aquest és el criteri, estic dient, aquest és el criteri de l'Associació de Veïns d'Hostafrancs. És que volem veure els projectes només, punt. Vale. No dic que no estic ni bé ni bon, és a dir, farem una obra. Vale, volem veure quin punt recullen aquesta obra i quin no recullen. No, sí, no, això, això, no, això no és... Però no tinc de complicar. D'acord, ens comprometem a presentar-li el projecte que finalment que la comissió es va, com bé diu el president, el vicepresident del Consell, es va dir on s'arribaria i en quins termes i ja està. Va, d'acord, d'acord. Van proposar alternatives, una de manera o de l'altra. Van dir, vale, ja farem el projecte. Volem veure aquest projecte definitiu, només això. D'acord, no coincidim en els mateixos termes que vostès que vam quedar, però en fi, farem aquesta reunió i us hi presentarem el projecte. Sí, sí, sí. Pablo, ha quedat clar. Va. D'acord. Bueno, sembla, bueno, com continuem, perquè com quedarem emplaçats i ja està. Jordi, què és? Bé, no, el tema aquest, convocar la reunió, suposo que deu haver un acte que allà acaben recollint el que es va acordar, i si no, en tot cas, el grup de reunió té un acte. Però bueno, en tot cas, diferents temes, amb el que deia Domingo, amb el tema de les afectacions. Clar, de manera com es dit, sembla que l'Associació de Veïns volem veure un lloc d'equipament, i no és això. És a dir, el PGM del 73, si no recordo malament, va afectar una sèrie d'habitatges i un espai, que és aquest del passatge Lluís de la Verge. Aquest passatge és veritat que una part és l'ampliació del pati de l'escola i l'altra són els habitatges que s'ha afectat i que, com podeu veure, si passegeu per allà, està tot malmès, tota una sèrie de vivendes que estan en desús, que s'estan caient, etc. El que nosaltres diem, l'Associació de Veïns, és que les coses que no s'han de fer, que s'executin o es desafectin. No, no que no volem l'equipament, perquè aviam, quan penseu fer l'equipament? És que no ho fareu mai. Si des del 70 i pico no s'ha fet, no ho fareu mai. Perquè un dels problemes que hi ha és que hi ha la subestació elèctrica dels ferrocarrils catalans i del metro. I això ja us ho vam dir quan vau entrar. Això ho vam dir a l'anterior mandat. Si ho heu de fer, perfecte, dieu, o sigui, a l'acabar el mandat ho farem. O farem que serà pressupostat, però és que no es farà mai, no es farà mai. És que aleshores, clar, el tema aquest resulta que hi ha una sèrie d'habitatges que estan afectats de tota la vida, 30 i pico, 40 anys, i bueno, tothom mira cap a un altre cantó. Aleshores, aquest és el tema. El tema de les terrasses. El tema de les terrasses, clar, és que, si voleu, que no passegeu un dia. La placa que han de tenir les terrasses, de quantes taules, primer, quants bars la tenen, segon, quantes se compleixen, tercer, jo ara no sé si és normativa o no pintar fins a on tenen que anar les taules, però si us hi fixeu, es pintava el terra a l'espai que ocupen les taules. Si us hi fixeu, no hi ha quasi ben ningú que està pintat. Aleshores, nosaltres ja no discutim, i això segurament estaríem d'acord amb el tema de l'ocupació de via pública, del privat, que és una norma més restrictiva, però simplement el que demanem és que es compleixi la tallada, és que no demanem res més. I aleshores, per últim, el mercat d'Hostafrancs, que és el que vam parlar també el Consell de la Comissió de Seguiment, d'aquest Consell de Barri. El mercat d'Hostafrancs, a les parades exteriors, allò és estret, i està bé i convivim això, però si a sobre és estret hi ha algunes parades que treuen la roba més enfora encara, clar, el tema, i simplement no és de denunciar ningú, simplement d'avisar que no es pot fer això. S'està fent des del moment. Aleshores, clar, avui abans de venir hem passat, i continuava igual abans de dir-ho, perquè clar, no fotre la boca, però clar, és que el tema
ho van dir i llavors què ens hi hagi dient tu? Que sàpigues que la directora ho sap perfectament i va recordant amb aquestes botigues precisament que no posin la roba més enllà del que els hi pertoca. Però la que, el que sí, la torna a votar. No, el que demanem és que des del districte es controli això, és a dir, com el tema de les terrasses, tothom de nosaltres està en les terrasses, però el que no pot ser és que conforme i tornem amb el tema del Salamanca, del Silvestre, etc. Que no pot ser és conforme vagin clients, vagin posant taules. I aleshores, clar, allà no passa. Recordar també que la UNFE està aquí a prop, que hi ha tot un sector de gent que va per la carretera que va cap a la UNFE. No sé, pot ser ens tindrem que posar d'acord amb la UNFE, aviam més que opinen d'això. Ja està, gràcies. Molt bé. Alguna pregunta més? Volia fer un aclariment. Sí, sí. Perdona un moment, jo volia aclarir que la senyora Gemma Carafa, que és la comissionada de Salut de l'Ajuntament, està treballant amb tots aquests temes, amb reunions amb totes les associacions que participem de Barcelona i aquest tema, perquè això que quedi clar. Això una. I després us volia comentar que fa el fet d'aquest discutit aquí una cosa, que és que tenim pendent una reunió, si no recordo malament, perquè quan es van fer al·legacions i tot això de la pressa Joan Pelegrí, si jo no recordo malament, ho havia de mirar els apunts, que no els tinc aquí, vam quedar que amb tots els retocs que es podien fer, faríem una altra reunió. Per això penso que jo tenia en memòria això, puc mirar, vull dir, ara aquí no ho tinc. Sí, alguna paraula més? Sí. Quantes paraules hi haurien, voldríeu, aquí? Algú més? Si no, amb aquestes paraules ja acabaríem el Consell de Barri. Doncs... Bueno, jo aquí en comptant, sóc un veí, i bueno, comentar que, per exemple, si mireu això de la plaça aquesta per Pelegrí i no us poseu d'acord amb aquests 650.000 euros que teniu per gastar, ho gasteu amb altres, jo al carrer d'Eiva, per exemple. Després una altra, si hi ha un pressupost, clar, tothom vol el millor per davant de casa, no? Si hi ha un pressupost de 650.000 euros no pot ser que la gent vagi demanant fins que arribi a 1 milió d'euros o 2 milions, el que sigui, no? Això és una altra. Una altra, ja que estàs aquí, Laura, i vens de l'Escort, jo vull un barri semblant al de l'Escort, molts carrers peatonals, moltes voreres a l'alçada de la carretera, de la calçada, perquè no t'atrevanquis, i és el que vull del meu barri. Una altra, això que poseu de les caques, de recollir els gossos, jo crec que havia una normativa, no? Va sortir que la Guàrdia Urbana multava la gent. Sabeu quantes multes s'han posat? A quanta gent? A 10 persones? A 15? Perquè estem en un país o en una ciutat que fa 20 anys la gent deixava el cotxe al carrer del bus, a doble fila, però quan van començar a donar llenya i tocar-te la butxaca s'ha deixat d'aquestes costums, no? Suposo que amb això dels cossos passaria el mateix. Si hi ha llenya i toca la butxaca, això s'acabarà. I una altra cosa, perquè no sé de sensació ni el senyor d'aquest edifici afectat, la meva àvia vivia al carrer Sant Pau, estava afectat des de l'any 30 i ara és la Filmoteca Nacional de Catalunya. O sigui, va trigar 80-90 anys a fer-la, però ara és la Filmoteca. Vull dir que aquí jo, ara només han passat 30 anys, poden passar 50 més. Res més, gràcies. Moltes gràcies. Doncs, regidora, si vols comentar alguna cosa? Ah, una última paraula? Doncs... de la reforma d'Espai de Barcelona. Era per dir-vos que, bueno, com a entitats que presenteu els consorcis de gossos, ens sentim afectats per la gent, per les conductes incíviques de l'Espai de les persones. No? Estem treballant aquest tema a altres districtes, a l'Espai de les Corts, però com a entitat del Ràpid, a l'Espai de les Corts, estem col·laborant amb les altres alternatives i entendeu també amb la tècnica de prevenció,
I tenim molt interès de contactar amb les altres entitats del barri, perquè, per exemple, a Estació del Nord, la plataforma s'ha reunit amb les entitats de veïns, s'han acordat els espais que seran per gossos i els que no, i aleshores, com que el tema dels gossos, i aprofitant que teniu la imatge de la campanya, que entenc que és de la ciutat, doncs això, no? Venim-nos a parlar amb totes les entitats que siguin interessades per això, no? Perquè entre tots nosaltres també estem interessats en que som els primers interessats en que els responsables de gossos comportin cívicament i que oferim la nostra col·laboració en aquest sentit. Perquè no totes les coses que es parlin de gossos siguin notícies negatives. Molt bé, moltes gràcies, Rosa. No sé si regidora vols dir... Disculpeu, ara... El directo, és el directo. Parlem de viva veu, doncs. Bé, sí, no, agraït totes les preguntes i comentaris. Jo tampoc tinc últimament molta veu, però... Ara m'ha creat la curiositat, preguntarem quantes multes s'han posat. Nosaltres, com sabeu, a més com a Barcelona en Comú, ja des d'abans d'existir, havíem algunes persones que eren molt crítiques justament amb l'ordenança del civisme i amb l'efectivitat que tenia, no només per acabar amb aquell fenomen pel qual s'estava dissenyant un capítol específic, sinó perquè a més les multes a vegades no es posen i moltes vegades no es cobren, tot i que es posin, no es cobren. I ara m'he quedat amb aquest neguit, no tenim la dada, però podem preguntar i si ho tenen a nivell de districte, de barri, ja és més difícil, depèn de quin tipus d'entrada fan les multes, entren per districte i són signades per una persona de referència, i potser aquesta dada sí que la podem tenir, no? Des de que existeix aquesta normativa, quantes multes s'han posat. També dic que aquí el domingo, des de que he entrat al carrer Leiva i la priorització en les obres del carrer Leiva ens ha quedat molt clar, o sigui, n'hi ha hagut certes obres i a més amb altres temes que no hem tractat avui, que ja tindrem temps de tractar, superilles, altres estratègies en termes de mobilitat, entra en altres zones de la ciutat que ja han estat ben tractades, diguem-ne, no? O que ja estan en una situació amable de pas. En canvi, és cert, n'hi ha, i és evident, que passes per certs carrers, sobretot Creu Coberta amunt, Creu Coberta avall, no? També es poden notar les intervencions que s'han fet i jo crec que aquesta priorització la tenim en compte i també doncs, a l'hora de fer pressupostos en obres. És cert, podríem gastar en una obra doncs allò de les obres faraòniques que parlàvem, no? I ficar doncs, de tot el pressupost per fer una plaça Espanya de... Jo crec que aquí el tema del manteniment integral dels carrers, dels espais, l'EIVA és un dels que s'han de tenir en consideració i treballarem per fer-ho. El tema del mercat també ha comentat, però sí, és obvi, i de fet de vegades baixo al migdia i algunes ja estan tancades, però és cert que les que estan obertes agafen més espai. I el tema Joan Pelegrí, com no ens posem d'acord, jo sí tornaria a l'acte, si existeix, em sembla molt, molt bona idea la que deia el Jordi, revisem aquest acte, com vam quedar els acords i els posem en comú en una reunió on jo diria sortim avui sense un compromís de què és aquella reunió. La reunió és revisem l'acte i fem una trobada on ens posem i ens actualitzem la informació, es tracta el projecte i d'aquí veiem si arribem a un acord d'obrir el tema, si pensem que aquest projecte doncs, és l'adequat, però en tot cas la demanda de fer una reunió doncs, pot ser un compromís del que sortim avui, no? Crec que per un primer Consell de Barri hem tractat temes molt, molt diversos. Esperava que fos com més monotemàtic, però crec que déu-n'hi-do i que potser doncs, a la següent comissió de seguiment que n'hi haurà del barri doncs, veure no?, aquests temes específics on realment n'hi ha una preocupació per poder aprofundir. Però jo em vaig contenta de que hem tractat doncs, diferents temes, preocupacions i que tenim bastant, bastant clar quines són les prioritats d'aquest Consell.
si voleu, doncs moltes gràcies a tots per les intervencions, jo crec que ha sigut molt enriquidores. I, bueno, feia soroll, feia por. I res, que passi un bon estiu, recordar-vos que a la tardor, com ha dit abans la regidora, tindrem la festa major d'Hostafrancs, que la tindrem la primera de la tardor i serà a finals de setembre i ens agradarà que entre tots i totes fem molta festa. Al carrer Leiva els haurem d'animar quan estigui arreglat perquè facin festa major. O sigui, que heu d'agafar coses. Moltes gràcies i bon estiu. Necessito saber com arribar per la